L'Ajuntament i la consultora La Bola han organitzat 5 sessions formatives dirigides a les entitats socials i cooperatives locals amb la finalitat d'ajudar-les a aprendre la metodologia per poder fer el càlcul del valor social integrat que tenen i així establir uns criteris de treball adequats. En aquest sentit, el valor social integrat és l'impacte que genera una organització dins de la societat i que habitualment no queda representat en els balanços anuals. La primera sessió s'ha dut a terme al Centre de Promoció Econòmica i ha comptat amb la participació d'11 entitats socials i cooperatives de la ciutat. Doncs aquesta idea va sortir per part de l'Ajuntament, però inspirats precisament per una entitat de l'economia social del territori, que és Sao Prat. Doncs una de les presentacions que van fer-nos va ser precisament el projecte que tenia aquesta consultora i ens va semblar que era una metodologia prou interessant i sobretot amb un objectiu bastant interessant per nosaltres, donat que a la ciutat del Prat doncs, el sector de l'economia social i cooperativa està creixent d'una forma increïble i a més amb projectes amb molt de potencial i de creixement a futur. Durant aquestes 5 sessions, els representants d'aquestes entitats aniran aprenent de manera progressiva la metodologia del valor social integrat. La primera sessió ha girat entorn al marc teòric d'aquest concepte i s'ha realitzat una identificació de mapa dels grups d'interès. Posteriorment, a la següent fase, el que farem serà identificar, revisar el mapa de grups d'interès que ha fet cada organització i el que farem serà establir la metodologia per fer unes entrevistes en profunditat que s'ha de fer a cadascun d'aquests grups d'interès per conèixer quins són els valors que perceben per part de l'organització. A la següent sessió el que farem serà ajudar aquestes entitats i organitzacions que ja han fet aquestes entrevistes a transformar totes les variables en una orientació a indicadors. Posteriorment el que farem serà aquests indicadors els donarem un proxy econòmic, que és a dir, és una aproximació econòmica del valor a través de l'indicador de resultats que hem identificat. Les primeres impressions per part de les entitats socials i cooperatives locals que han participat en aquesta primera sessió han estat molt positives. A més, han destacat la importància que té conèixer el valor social integrat de les seves organitzacions. Estem molt acostumats als balanços normals, amb criteris econòmics. I llavors això el que és un despegue amb efecte multiplicador de les avantatges que té la societat perquè n'hi hagin entitats del tercer sector, fundacions, cooperatives, etc. Això ens ajudarà doncs, a que a partir d'aquest any doncs, ho puguem comunicar, quantificar i establir aquesta metodologia internament perquè un cop ja aquest any ho implementem, doncs, de cara als futurs anys també sigui més fàcil de portar-ho, de fer-ne un seguiment. Home, doncs et pots ajudar molt, perquè realment el que ens permet és reflexionar sobre aquest valor social que estem generant. És una cosa que és veritat que moltes vegades fem molt hincapié en el que són els temes econòmics i a través d'una reflexió i a més en xarxa amb diferents entitats del territori doncs ens permet fer aquesta reflexió sobre què està generant més enllà, quins intangibles, quin valor social generem més enllà com a fundació que els puraments econòmics. Molt important per nosaltres perquè som una entitat que rep subvencions i diners públics i aprendre a calcular com hi ha un retorn social dels diners que rebem, pensem que a nivell de transparència i de claretat davant de la ciutadania és important. Bueno, la primera sessió és força interessant, la primera part és molt conceptual, és un projecte, crec que és un projecte molt important. Una vegada realitzades aquestes 5 sessions, es realitzarà una exposició dels resultats aconseguits per cada entitat i rebran per part de l'Ajuntament a través d'aquest projecte valors agregats en el terme municipal.